de la mà d'un escriptor. Avui presentem el conte original de Tomàs Moreno i Noelia Gimeno, Pacte de sang. La lluita començà sota la lluna plena contra una espècie d'éssers molt peluts, homes llop. Hi havia dues opcions per escapar d'allí: o guanyar o morir. Alma i Alejandro es van mirar espantats i s'adonaren que tots dos tenien ullals i que ja no eren humans, sinó vampirs. Un dels homes llop se'ls va acostar i es digué: «Tenim els vostres amiguets i se ho estan passant d'allò més bé», digué irònicament. «Ara us toca a vosaltres. Vull la vostra energia i la de tots els vampirets com vosaltres». «Haureu de matar-nos abans», exclamà Alma amb una certa solemnitat. Sense més preàmbuls, s'hi va desfermar una lluita feroç. Alma atacau dels homes llop. Després, una forta empenta que acaben els dos redolant per terra, Alma s'alçà aferrant l'home llop del coll i l'estavellà contra la paret a tres pams damunt el terra. Ella era tan forta com aparentment insensible, una dama de ferro total. El va agafar pel cap i, a punt de clavar-li les dents al coll, el va mirar fixament als ulls i no va ser capaç de fer-ho. Els dos van estar mirant-se sense moure's i sense badar boca. De sobte, es va escoltar un udol. Amb dos llops van anar-se'n corrents a la direcció d'on provenia el soroll. Alma es precipità cap a Alejandro, el qual estava sagnat, tirant a terra. «Déu meu, estàs bé? Estàs sagnant?», preguntà ella. «No hi és res, Alma, només una urpada. I tu? Has tingut l'oportunitat de derrotar aquella bèstia i no ho has fet», cridà Alejandro. S'hi feu un silenci. «No m'hi puc creure. Conec la teua cara, Alma. Com has pogut sentir retreta per ell? Has intentat matar-nos?». «No ho sé. He vist alguna cosa en els seus ulls. No era com l'altre que parlava. No t'has adonat que era darrere sense dir ni piu?». «Però ha intentat matar-te». «No ha tingut l'oportunitat i no ho ha fet». Es va escoltar un soroll que provenia d'un arbust. Els dos s'hi van girar ràpidament i, de sobte, se'ls va aparèixer una persona. «Tranquils, sóc dels vostres. Ves que estàs ferit. Veniu amb mi. Us ajudaré i trataré de respondre tots els dubtes que tingueu». «Qui ets?», va preguntar desconcertat Alejandro. «Un vampir. No tingueu por i veniu amb mi. Us portaré a casa i et guariré aquesta ferida». Tots tres van dirigir-se a casa d'Scott, un vampir que s'havia quedat despenjat del seu grup i, per casualitat, havia assistit a l'enfrontament. Ja a casa, Alma i Alejandro van començar a fer-li preguntes. «Per què volen la nostra energia?». «Volen acabar a nosaltres. Els homes llops aspiren a ser les úniques criatures especials i, agafant la nostra energia, es convertiran més poderosos. I això és el que volen: poder. Jo vaig veure com lluitaven contra aquests llops. Un d'ells era Derek. És l'alfa de la manada. L'altre era Liam». «N'hi ha més?», digué Alejandro. «Sí, en són cinc». «Van dir alguna cosa que tenien capturats els nostres companys. A què es referien?». «Així volia plegar jo. En aquesta part és on us necessite. Necessitem la vostra ajuda. Estem reclutats al seu cau, que es troba a l'alt de la muntanya. Hem d'anar a atacar-los com més aviat millor. Tinc por que ja siga massa tard quan hi arribem». «D'acord. Demà mateix anirem, però podrem tots contra ells?», van preguntar. «Si no ho intentem, no ho sabrem». Van descansar durant tota la nit. Recuperaren forces i, amb els primers ratxos, es prepararen per a la batalla. «Ha plegat el dia. Ja ha arribat el moment»,
Finalment, alliberarem els nostres amics, va exclamar Scott. Van arribar a la muntanya i des de lluny veien dos homes llop cobrint l'entrada d'una mena de túnel que hi havia al vell mig de la falda de la muntanya. L'absència de vegetació pels voltants els aconsellà cercar una altra entrada. Decidiren accedir-hi per darrere, però era una trampa. L'altre accés estava custodiat per cinc llops. Sabia que vindríeu. Pensava que no deixaríeu que matara els vostres amiguets, va dir rient-se Derek. Millor, així us mataré a tots a la vegada. Pot ser les coses són a l'inrevés. Que guanya el millor, exclama Alma. Començà l'embranzida. Els colps i la sang els envaïren per igual. Tots sabien que alguna de les dues bandes havia de morir. Finalment, els vampirs cregueren haver-hi triomfant quan Derek es va reanimar i apuntava amb una pistola a Alma. Tots es van quedar quiets. Digueu-li adeu a la vostra companya. Acabaré amb ella i després amb vosaltres. De sobte, es va escoltar un tir. Derek va caure al terra rodejat de sang. Havia assegut Liam. Alba el va mirar en agraïda i amb els ulls plorosos. Sabia que eres diferent. No tenim temps d'explicacions. Hem d'anar-nos immediatament d'ací. Les bales no poden matar un home llop. Sos poden atordir-lo momentàniament. Tots quatre baixaren la muntanya tota presa. S'amagaren en els primers arbres que hi trobaren i, com havia pronosticat Liam, Derek va aixecar-se encara de pocs amics. Mirà esquena i dreta i no hi va veure ningú. Udolà amb tanta força que els arbres tremolaren com si haguera passat un huracà. Ràpidament es va adreçar cap a la cova on vigilaven els llops, es va mirar als ulls i ells entengueren de seguida. Entrà a la cova i va anar cap a la cel·la on tenien encadenats els dos vampirs. Sonny i Marcy no en tenien gaires poders. Eren vampirs novençans i encara no podien transformar-se en tots els seus poders, així que no podien escapolir-se de les cadenes. Tenien molta força, però res no podien fer contra un formidable home llop amb la fortalesa d'un cavall, la rapidesa d'un guepard, uns dents tan llargues i fortes com la mossegada d'un cocodril i unes urpes capaces de tallar l'escorça d'un arbre. I una mala bava que ni et conte. Estava que bramava d'enfadat. Va mirar dins i fora i no hi trobà Liam. Derek no sabia que li havia disparat. Ho va fer per l'esquena. On pot estar aquest imbècil? Segur que l'han segrestat els vampirs. Vosaltres, aneu a buscar-los. Els cinc llops, que eren enormes i fers, obeïren el seu amo ipso facto i baixaren la muntanya grunyint i udolant amb un núvol de pols i pedres que rodaven relliscant i xocant entre ells. L'estampa era terrorífica. Quan trobaren el bosc, els quatre havien desaparegut. Liam i els tres vampirs havien fugit a tota presa i es trobàvem en una casa abandonada de les que gasten els pastors per guarir-se de la pluja i el fred. Cansats com estaven, es varen dormir de seguida, de mala manera, tirats per terra, perquè no hi havia on gitar-se. Quan la llum entrà per les finestres, la porta i els forats del sostre ja no hi eren quatre mostres, sinó tres joves ben pareguts i un home de mitjana edat. Un d'ells estava nu i els altres duien la roba tota esquinçada. La xica mirà el jove nu que es tapava les seues parts pudentes amb les mans i el va reconèixer de seguida. Fins, ja sabia jo que havia reconegut aquests ulls. Ets tu. Mai de la vida m'haguera imaginat que eres un home llop. Veges, i tu una vampiresa, i el teu amic un vampir. Mira que el teníeu ben amagat. Pren la meua jaqueta. Als pocs minuts m'emprengueren camí. Vincent anava caminant clavant-se totes les pedres i les punxes que s'hi trobava. I Alma, Alejandro i Scott anaven mirant per tot arreu per veure si trobaven alguna casa habitada. A les dues hores de ruta hi van veure una casa petita amb la porta tancada. Alejandro mirà per les finestres i amb una pedra trencà un vidre
i va obrir-la sense dificultat. Entrà, i al minut ja havia obert la porta. Tots tres entraren i van descobrir que la casa en tenia mobles rústics i corcats. Dins els armaris es podien veure robes i pertrets propis de caçadors, pantalons, xupes, sarrons i botes de cuiro. Vincent es va vestir com pogué i tornaren a fer camí. Els llops, a la seva feina, anaven apropant-se als fugitius cada vegada més. Derek havia recobrat la seva forma humana mentre que Son i Marcy continuaven encadenats i famolencs. Marcy es va adonar que Derek, el qual estava nu com sa mare el va dur al món, dormia com una marmota. Segurament tanta activitat licàntropa l'havia deixat esgotat. Al mateix temps, havia passat una cosa que en cap s'hagueren pogut imaginar, i és que els vampirs, quan tornen a ésser persones normals, redueixen la seva grandària i, en consonància, els seus canells es fan més prims i, amb ben poca dificultat, es van desfer de les cadenes. Sense pensar-se-ho gens, Sonia agafa una de les estaques que hi havia i li pega tantes garrotades a Derek en el cap que li va desfer el cervell. De sobte, van canviar de color i tots els músculs del cos s'unflaren tant que semblava que anaven a esclatar. Totes les venes es notaren roges i unflades també. Va produir un grunyit esgarrifós i unes contraccions que feren que el cos dels dos joves sofriren el que semblava una descàrrega elèctrica. Despertats per l'escena, s'aproparen a la paret de la cova i van fugir del que estava passant. De sobte, el cos de Derek es paralitzà per complet i minvà de tal manera que es quedà reduït quasi a un esquelet i als pocs segons es va convertir en cendra. Els dos joves es miraren i, sense dir res, es posaren a córrer lliures del malson que havien viscut en les darreres hores. Els quatre posaven terra pel mig, però els llops els seguien de ben prop. No havien recuperat la forma humana perquè no eren humans, eren llops. Derek els havia convertit en màquines de matar i el seu objectiu era destruir els vampirs. Amb una mirada els havia comunicat quin era el seu objectiu i no pararien fins a acabar amb els quatre fugitius i amb tot aquell que es posara per davant. Hem de buscar un lloc segur on amagar-nos fins que arribi la nit. Ells sabien que es perseguirien fins al darrere racó de la terra on s'amagaren i no pararen fins que hi trobaren unes runes amagades entre els arbres on la vegetació creixia sobre les pedres. Escorcollant entre els matolls, van trobar una entrada. Van veure una escala estreta i fosca que baixava plena de teranyines i semblava el camí directe a l'inframont. Mare meva, que foc està! Jo no baixé. Sembla una espècie de cova i no s'hi veu tres dalt d'un ruc, digué Alma. Ara que hem entrat no podem tirar-nos enrere i hem de baixar. No tenim llanterna i no es veu ni torta, va dir Alejandro. Els quatre es miraren i començaren a baixar xino-xano tremolant-los les cames com una fulla de poll. L'escala no s'acabava mai i a més entropessaven a cada moment en objectes de tot tipus que trobaven pel camí. Les teranyines i la pols ho tapaven tot i no encertaven a baixar dos graons seguits sense colpejar qualsevol andròmina que estava pel mig. Aconseguirem arribar al final i es toparen en un passadís estret amb el sostre corbat, com si fos la nau lateral d'una església. Estava tot construït a tobons de cara vista i semblava que s'endinsaven en la gola del llop. Es veien al fons passadissos laterals exactament iguals. Quin lloc és aquest? Va dir Alejandro. No tinc ni idea, però sembla que no s'acaba mai. És enorme, va dir Liam. Scott callà i els altres se n'adonaren de que sabia alguna cosa d'aquell lloc. Però ningú no va dir res i continuaren caminant. Exploraren els passadissos i tots acabàvem amb una paret. La majoria estaven buits d'objectes, però en alguns ens trobaren cadires, bancs i sacs que eren un calaix de sastre amb objectes de tot tipus. Tornaren al passadís principal i caminaren uns metres.
Mireu, al final hi ha una porta. S'hi adreçaren cap al final del passadís, on es trobava una porta de fusta sense pany, però en un forrellat oxidat. Es va costar obrir-lo. Feia un soroll molt fort. Pararen una estona i continuaren relliscant-lo. Quan empentaren la porta, xerricava i esbarrava cada moment. Però al final, pogueren obrir-la quasi del tot i aconseguiren entrar. Era una estància més gran on hi havia una sala gòtica enorme amb finestres cegades per murs de pedra i una trona de ferro rodejada de taüts formant un cercle aterrador. Scott, de seguida, va saber on estaven i no li va fer gens de gràcia. Però ja no hi havia escapatòria. La nit havia arribat. De sobte, els taüts s'obriren i vampirs i vampireses anaven eixint. L'escena era terrorífica i el soroll de les tapes era tan esgarrifós que la sang dels quatre intrusos va bullir. Però com era d'esperar, ells també van sofrir les transformacions. Liam, amb uns crits indescriptibles, començà la seua metamorfosi. Els ossos anaven eixint-se de les seues articulacions. La cara li canviava cada moment dibuixant-se les barres d'un llop. Ella anava poblant-se de pèls i els segons. Un formidable animal a quatre potes ens trobava davant d'una bona colla de vampirs que es miraven sense donar crèdit al que estava passant. De la mateixa manera, Scott, Alma i Alejandro van convertir-se en vampirs. Els pòmuls s'exhibien cap a fora, els seus ullals creixeren i de sobte la seua pell es quedà blanca com la de tots els vampirs que es rodejaven. Un home llop! Mateu-lo! No, ens ha ajudat a escapar! Exclama Alma tota enervada. És un llop! Cal matar-lo immediatament! El llop bramava i tirava escuma per la boca i els seus ullals i dents amenaçaven terroríficament. I de sobte la fera es va tirar contra els vampirs i amb les seues poderoses urpes anava tallant les cares, els pits, els braços de sorpresos vampirs que intentaven mossegar-lo. Però no podien. Scott, Alejandro i Alma res no hi podien fer. No sabien en quin bàndol posicionar-se. En aquell moment, es quedaren quiets esperant a veure què passava. Liam anava acabant amb un en un amb els vampirs, però a mesura que caien, s'hi tornaven a alçar de nou. La lluita era feroç i salvatge. Basta! Cridà Scott. Pareu! Aquest llop és el nostre amic. Liam reculà un poc i es posà al costat dels seus vampirs amics. Liam i els presents no sabien que aquest majestuós exemplar era el darrer home llop sobre la faç de la Terra i que no volia ser-ho. Liam havia estat esclau de Derek durant centenars d'anys i ara que havia aconseguit escapolir-se'n, volia acabar amb tot. Estaven cansats de viure, però els altres no ho sabien. Els llops trobaren el rastre i resseguiren pel passadís i a pocs minuts entraren en l'estància on tenia lloc l'aborronadora escena. Els magnífics animals es llançaren a atacar a tot el que es posava per davant, mossegant, arrapant i matant els vampirs un a un. Els animals anaven arrabassant els cors dels vampirs i matant-los. Es convertien en cendra bufant i produint uns crits que es clavaven en els oïs com llances. Els animals del bosc fugiren espantats i les aus volaven desconcertades xocant unes contra les altres. Tots els habitants dels pobles més propers es quedaren sorts a l'instant i caigueren a terra com si els haguera fulminat un raig. Alma, Alejandro i Scott estaven darrere Liam, que de moment no feia res, sols mirava. Quan els llops havien acabat amb tots els vampirs, es posaren en guàrdia cap a Liam i els seus amics. Liam es va mirar als ulls i aquests abaixaren el cap i se n'anaren pel mateix camí que havien vingut. S'adreçaren al bosc i mai de la vida tornaren a aixafar terra humana. Aquests llops havien recuperat la seua llibertat i encara es pot sentir com udolen les nits de lluna plena celebrant que són animals lliures, encara que sabia que existia un home llop que de segur tornaria per ells un dia o un altre. Aquell era el seu destí. Scott es va asseure a la trona i va dir: aquest és el final de la guerra entre els vampirs i els homes llop. Ja està bé de tanta violència entre nosaltres. És cert, digué Liam. Aleshores, Scott sentencià tot seriós:
Ara hem de concentrar les forces contra el nostre verdader enemic, la raça humana. I de sobte, un banc d'una boira densa com la neu s'apropà des de tots els racons de la cova fins al mateix tron d'Scott, Alma i Alejandro, i restaren immòbils i sorpresos davant aquella conjura de les forces sobrenaturals. El joc s'havia acabat i res tornaria a ser com abans.